Hola. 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 Hola, hola. Hola. ¿Qué sois vosaltres? Los capibaras. Ah. ¿Y se nom d'on ve? De Valencia. Ah. ¡Fuerte y potente! El nombre de capibaras vino de Luis y Ángel, que dijeron la idea y como no teníamos otro nombre, pues dije que sí. Em pareix increïble que siguin tan menuts i tan menuda, tingueu aquesta actitud i se ho cregueu tant quan pugeu a un escenari, de veres. Fuerte y potente! Love is just a history that they might prove and when to come, I tell you. M'agrada moltíssim el teu timbre de veu. Tens molt de rotllo la veu, de veres t'ho dic, eh? Sí que és veritat que jo he detectat un gall ahí. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Com a consell, que quan estigues dalt d'un escenari que intentes aprofitar l'espai, perquè de fet, a mi en els vídeos me sona de veure't també d'un grup de ball, pot ser? Jo anava a preguntar-li-ho. Tell me something, girl. Soc Bruno, des de sempre m'agrada la música i soc actor, ballarí i cantant. Mocatriz. Mocatroz. Mocatroz. M'ha sorprès molt el canvi de registre. És molt complicat. Encara és l'edat per poder-ho fer, però quan te canvi la veu igual serà més complicat encara. Hola, Naira. Quants anys tens? 8. Digo 9. Mira, acabes de complir, és 9. Sí. Encara no estarà costant. Som el passat. Tu eres atrevida. Hace mucho, pero no tiene salida. Ahora demuéstrame que tiene molde flow. Molde flow, molde flow. Tenía unas ganas de entrar a bailar en tú. Anar molt bé. Para chicoteta que eres, doncs. És molta força. Me l'he currat molt. M'ho ha passat molt bé. Jo soc una persona que torna a intentar-ho i hasta que no el fa bé, no para. M'ha salido molt bé. Thanks.